dissabte de festa major, Pinedes Castellet. De moment, piscina buida, però tenim tots els colors preparant-se per la prova, que es diu aquest any Splash, i com podeu veure, té aigua de per mig. Primera prova, com podem veure, és la prova de la corda, però sembla que aquest any els cocos ho han reinventat una miqueta. Laia, pot ser que hagueu reinventat una mica la prova de la corda? Això li preguntes a la Carme Oller. Això li pregunta a la Carme Oller. No, no, reinventar? No he reinventat. No sé. Pot ser. Un pèl diferent, no? Perquè comencen des de fora la piscina. Correcte, sí. Sí? Sí. Millor o pitjor? Millor. Ja està, no? Anna, què? Tenim la tàctica està clara o no? Bueno, claríssima. Claríssima. Quina és? Ja te l'explicaré demà, ara, no? Veig que vas amb la corda, amb els patitos. Tot, una mica tot. Aquí es fa el que es pot. Sembla que els blocs estan una miqueta estressats. Anem a veure aviam si els verds ho estan tant o no. Tenim clara la tàctica o no? A tope. Sí, força. Però veig molt sobrat. Tu vas amb una mà, eh? Bueno, és que sé que el de collet això. Vas sobrat sempre. Com estàs veient la prova? Et veiem molt tranquil·la, no? Sí. Sí? Tu prefereixes mirar des de la distància, això? Sí. Sí? Tu els has aportat la tàctica, pel que veig, eh? Per això l'esforç no, però la tàctica sí. Exacte. Jo no faig res. Bueno, també és una opció, no? Està ben valorat per això no fer res? Sí. Mira, tu. Ole. Aquest fa una tàctica diferent, que va fent voltes, aquest. Hem vist que feies... que anaves fent voltes. Com és això que anaves fent voltes? És que no sé, no m'aguantava com així, recte. És que... Expert en natació? Bueno, he nedat molts anys, sí, però ara ja fa molt temps que no entreno gaire i... Què et sembla l'11 titular que ha tret els grocs? Jo diria que està molt potent i que tenim tots els números de guanyar. Aneu a mort, eh? A mort. Jo vaig a matar-los, me'ls menjo. Me'ls menjo, jo vaig a guanyar. He vingut aquí a guanyar. Esquena a la paret. Hola. Esquena a la paret. Esquena a la paret, esquena a la paret. Nois, esquena a la paret, noies, esquena a la paret, va. Nois, vinga, va, vermell! Vinga, nois! Va, que és vostre, vinga! Va! Jutte, Arturo, bé, Raül! Va, Jan! Bé! Molt bé! Segona prova consisteix en fer crawl i és una prova tan precisa que els cocos han necessitat photo finish. Aquí darrere, a la sala de bar, s'està debatent. Anem a colar-nos, aviam si tenim la resposta. ¿En serio, Xavi? ¿En serio? ¿Me quieres sacar este año? Pi. No. ¡Xavi, para! ¡Vale, ya este hombre, eh! ¡Preparats! S'acaba la prova, s'acaba l'esplash, s'acaba l'aigua i quan sortim de fer esport de l'aigua, què tenim? Gana. Doncs si tenim gana, el que hem de fer és anar cap a la paella. Després de la piscina i amb el cabell encara moll, canviem el banyador... pel davantal. I venim a la prova de colors a veure com cuinen. I a buscar... el ratatouille. Que fàcil! Sí. I el ratatouille, on està? Sempre aquí amagat. Ah, el podem veure? No, això està amagat. Què ens fareu avui? I em sembla que una paella amb el que tenim i res. Juguem al gust, juguem a donar gust i...
Mira, mira el ratatull, mira com apareix, mira com apareix. D'on has tret aquest magnífic outfit? Ah, de casa. De casa, això, sí. Tu cuines així a casa, eh? Jo sempre, sí. Claro, claro. Regidora de matins i cuinera de migdies, no? Sí, d'ajudant, més aviat. I de nit? Batman. I de nit, no, de nit dormir. Escamarlans, gambes, mejillons, i després a l'últim farem el sofregit, i després pues, bueno, el xup-xup de l'arròs, vull dir, esperar que i després guarnir-lo, que quedi ben presentat. Vull dir, això és la tècnica que volem fer, a veure si ens surt bé. Hemos decidido entre todos que es el chef el que cogerá la cantidad que él necesite, que crea conveniente. Vaig follant per la vorera, m'he pillat l'oxel. Cada hora fes 10 respiracions fondes. Explica'ns què, aquí, Ignac. Jo a beure cervesa i de sobte m'he trobat amb la responsabilitat i m'han dit chef i ja, pues... Doncs aquí estic, amb tota la responsabilitat, eh? Buenilis. Hem parlat amb els quatre colors, però una prova no la fa només la gent que participa, sinó també la gent que anima. Tal, com va l'animació a la gent que està allà a l'altra punta cuinant? Bueno, els mirem i veiem que ho fan bé. Bueno, vale. Els verds, que estan aquí fent una mica com el parquineo de mediodia. Hola, verds! Hola. Què, com estem? Com va la vostra colla amb la paella? Molt bé. Sí? Sí. Felicitats, felicitats. A veure, què passa aquí? Què passa? A veure, què te passa? No ho sé. Jo què sé? Ja acabo d'arribar ara. No, a mi em parece impresentable. Sembla que la prova va més de fer una mica de pícnic, no? A Sensible? Bueno, pocs treballant, molts mirant. Esto es España. Aquí darrere els vermells s'han muntat Sophie Stone. Aviam, vermells, expliqueu-nos com us ho munteu tan bé. La prova està allà, va de fer una paella, no? Bueno, venim a divertir-nos i, bueno, pues farem un pollastre a l'as mentre els companys pues, intenten fer una paella ben bona. Pocs treballant, molts mirant. Esto es España. ¿Qué estáis haciendo aquí? El dinar. Però la prova no està allà dins? Ja, però entre que vas a casa, dines, fas la prova, tornes, americana, doncs ja ens quedem aquí, fem colla. I la... És ella. És ella, el Jordi Cruz. Sí, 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 sí. Jo seria més el... És que no me'n recordo. El Pepe. Jo el Pepe. Jo soy el Pepe. I la Samantha? La Samantha... La Laia, la Laia, la Samantha, la Samantha. Aquí se li ha passat l'arròs. A mi fa temps. Fa temps. Sembla que ja han acabat de fer les paelles i que les tenim aquí. Anem a veure aquestes paelles. Els cocos ens han demanat a Canal 7 que també siguem jurats d'aquesta prova, que ho és. Els mateixos cocos, els colors i nosaltres. Anem a dins a veure-ho. Bueno, nosaltres, Marta, ja marxem, no? Sí, ens enduem les dues que més ens han agradat i... Si voleu paella, podeu venir a col·laborar en Canal 7.